i es va interrompre la marxa de tot el del servei. Les notes d'estudi, naturalment, no se'n va publicar cap més, perquè, esclar, estava dintre d'una organització que va ser destruïda. Amb les dades rebudes a través de l'estació de radiotelegrafia, realitzaven manualment les cartes del temps 2 cops al dia. A les 10 del matí quedava exposada la primera carta diària. El del servei estava més bé que el del centre. Una de les manies del servei era fer les isobares, llavors només feien isobares, saps? De fronts no se'n parlava encara en aquella època, aquí. Doncs feien les isobares de 2 en 2. A Madrid les feien de 5 en 5. Avui en dia em sembla que està de moda fer-les de 4 en 4 i a més els fronts. L'entusiasme d'en Fontserè i sobretot el mecenatge d'en Patxot al sufragar el cost de l'Atles va fer possible la seva publicació. Només hi havia una condició. En Patxot lliuraria els diners, 150.000 francs, a canvi que, a més de les publicacions en els idiomes anglès, alemany i francès, s'afegís una d'igual de completa i oficial en llengua catalana. L'Organització Meteorològica Internacional, abans de la guerra, era una organització entre serveis meteorològics. No tenia estatus oficial. Era un club o una societat que tenia diversos membres i el que tenia un servei meteorològic s'hi podia apuntar. I s'hi va apuntar al servei de Catalunya i s'hi va apuntar al servei de Madrid. I esclar, els de Madrid, amb la seva concepció centralista, no podien admetre que en Fontserè parlés allà sense abans demanar permís amb ells. I això, em penso que això va ser, sap, mortal de necessitat. I el senyor Fontserè em penso que també va procurar posar-hi la seva part, sap, perquè tenia el seu caràcter, entén?